Hola Golafra, sóc l'Albert. Anem a fer una recepta, però primer de tot anem a veure un vídeo. Sabies que a YouTube hi ha receptes de cuina en català? Si les cerques, ens trobaràs a nosaltres. Jo cuino en català. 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 Aquesta és una iniciativa per la divulgació de la llengua catalana a les xarxes socials, on nosaltres volem aportar el nostre granet de sorra. I per aquest motiu ens hem engrescat a portar-vos una recepta de temporada per la Diada de Sant Jordi. Sí, cadascú portarà una recepta diferent. Esteu atents i atentes als nostres canals de YouTube i no us les perdeu. Som youtubers i ho som en català. Doncs tal com diu el vídeo, farem una recepta amb productes típics de primavera i com fem sempre a la cuina de l'Albert, farem una recepta de cuina típica catalana. Així doncs he pensat en fer una esqueixada de bacallà. Ben senzilla, ben bona i ben fresqueta, que ja comença a fer calor. Anem a veure com es fa? I per fer-ho necessitarem bacallà de salat, un parell de tomàquets, una ceba, olives negres, diria oli i sal, però la sal vigilarem una miqueta perquè el bacallà pot ser que estigui... perquè el bacallà pot ser que estigui massa salat. Mira, després ho provarem i tirarem la sal si cal. I de fet el bacallà l'haurem d'esmicolar i ho farem així amb les mans. Perquè és més autèntic, mola més. L'esqueixada de vegades l'hem fet amb pebrot verd i pebrot vermell. Però avui la faré només amb tomàquet, ceba i olives negres, perquè aleshores el dia que volem fer un empedrat, l'única diferència que hi hauria entre una esqueixada i un empedrat seria que hi porta mongetes. Jo crec que l'esqueixada deu ser més autèntica, aquesta recepta, amb menys coses. I de vegades, quantes menys coses, més bo està. A tu què et sembla? A mi què em sembla? Sí. Jo hagués posat pebrot, tu dius que no porta, però... Ara que el tenim tot esmicolat, el posaré aquí en un bol i aniré tallant la ceba. A juliana. I tallarem els tomàquets també a tires petites. És molt fàcil, és tallar-ho, posar-ho, remenar i ja ho tindrem fet. I ara només hi queda tirar les olives negres senceres. Aquestes són olives negres sense os, perquè és més fàcil de menjar en una amanida. I ara hi tirarem un raig de vinagre i un bon raig d'oli d'oliva. Ara hauríem de provar com està la sal. Proves tu? Sí. Una mica? Perfecte. No cal sal? Perfecte. I tiraries una miqueta de pebre? Otra vez. 3 vegades. Perfecte. Pebre no? No. Vale. Doncs ja està. Diu la meva dona que està perfecta. Pues ja està. Ni sal ni pebre. Aquí no tens c***s de posar això al vídeo. A mi em sembla que sí, Bé, doncs com que està perfecte, ho servirem i li farem una foto. I què hauran fet els altres? Si ho voleu saber, podeu mirar sota la caixeta de descripció on hi deixaré els enllaços de tots els altres canals i podeu anar entrant un a un, cliqueu, aneu al canal, mireu la recepta i inclús després podeu posar comentaris de quin us ha agradat més. I també us podeu donar la benvinguda. Vinc de part de la cuina de l'Albert, que és un tio molt maco i molt... Vinga, va.